És especialment rellevant que signem ara aquest acord justament en moments que estem de recuperació. En moments en què, des d'un punt de vista del turisme, el que ens fa falta és fer una embranzida per recuperar la situació d'abans de la Covid. I en aquest sentit, evidentment, el Barça ens ajuda i molt. Catalunya, per projectar-se a nivell mundial, és molt més coneguda si ho fa de la mà del Futbol Club Barcelona, que òbviament és el gran ambaixador del nostre país. És una associació natural la que tenim, atès que nosaltres des de la Fundació del Futbol Club Barcelona i el país hem mostrat sempre una simbiosi simbòlica, una simbiosi institucional, una simbiosi a l'hora de promocionar-nos internacionalment, i la directiva que tinc l'honor de presidir, doncs ens comprometem a consolidar aquesta simbiosi i també a enfortir-la.